soldats de la República, confiats i amb ànsia, converteixen l'arribada en una festa. Però trenc d'hora baixa la història comença a canviar. ¿Veus alguna cosa, tu? ¿Sabes dónde están? Cada 4 de setembre, en esport, celebrant que van guanyant els rojos. Ara ell i el seu fill són de la falange. Parlen fluixet amb el rector de la parròquia i se'n riuen de mi i de la meva mare quan l'acompanyo a missa. Se'n riuen del nostre dol! Si algú em sent, el meu nom és Jan Ralich i vull que es digui als meus pares Milena i Zenek Ralich. En cas de perdre la vida, que el seu fill pensava en ells quan va morir en acte de guerra contra els feixistes. Mirau, mirau, obriu els ulls, ara vora el Salvador. Té una pistola i un punyal per defensar l'honor nacional. Io sono un fascista volontariamente venuto in Spagna per mettere il mio braccio e la mia mente a disposizione dei falangisti spagnoli. Hurró! I cara va ben ple, eh? I què hi ha mig cos de fora? Que haurà en sobrar-nos en terra! Ho heu dit a qualcú més que som aquí? En Sanit ha sentit vols en el carrer. No, a ningú. No, segur, a ningú. O Vaterland, zeig uns den Weg, der Ruhm soll doch ich weiß sein. De mà esquerra de la taula grossa del menjador i mirant des de l'hivernero hi ha una foto grossa d'en Franco. Bé, no sé si és una foto o un quadre molt ben pintat.